Va, resulta que, com sabreu, fa temps que s'estan fent arreu de Catalunya uns referèndums que són oficiosos, se'n diuen consultes, sobre la independència de Catalunya. Ja hi han participat 500.000 de catalans allà on sumant a tot arreu on s'han fet. Fins i tot el Barça ha cedit al Camp Nou perquè Barcelona organitzi una d'aquestes consultes l'any que ve. Doncs bé, l'última iniciativa en aquesta línia va més enllà i proposa que es faci un referèndum oficial a tot Catalunya. Ha estat acceptada a tràmit al Parlament i perquè tiri endavant s'han de recollir unes 220.000 signatures. En parlarem amb un dels seus impulsors, el president del Cercle d'Estudis Sobiranistes, Alfons López Tena. Hola, Alfons. Què tal? Bona tarda. Que, per cert, qualsevol comentari que tingueu sobre el tema ens el podeu fer arribar al 27033 de baixa punt i allò que vulgueu dir-nos a nosaltres o al nostre convidat. A veure, Alfons, esteu impulsant un referèndum que vol ser oficial a tot Catalunya. La pregunta ja l'heu plantejada, Vera? És una pregunta llarga. És una pregunta que no és molt curta, per entendre'ns. Ara mateix la veurem en pantalla i procedirem a llegir-la amb aquella tranquil·litat de cara als oients. Diu: per tal que el Parlament porti a terme les iniciatives necessàries per fer efectiva la voluntat popular, està d'acord que la nació catalana esdevingui un estat de dret independent, democràtic i social integrat en la Unió Europea? Aquesta és la pregunta. Alfons, per començar, la pregunta no podia ser una mica més fàcil, no podia ser? No, bàsicament, si vols la independència has de dir que sí, no? Sí, però això és per motius jurídics, que sigui tan llarga? Sí. Això és per dos motius. Per una banda, perquè la pregunta a partir d'estar d'acord és la pregunta que des d'Aris damunt s'està votant arreu en tots els referèndums no oficials que s'estan fent a tots els municipis de Catalunya. Per tant, que és el primer referèndum que és el primer que es va fer al setembre de l'any passat. Després, ara com ara, ja han votat, aquest dia 20 votaran a Mataró, a Cornellà, a Santa Coloma de Gramenet, a Sitges. En total, prop de 3 milions de catalans han tingut l'oportunitat i més de mig milió de persones ja han votat. Per tant, la primera qüestió era aquesta, respectar aquella pregunta que ja ha votat la gent. I la segona, d'encapçalament, és justament perquè encaixi en el que són les competències de la Generalitat. Tal com està la llei, per poder fer un referèndum oficial sobre qualsevol matèria, és necessari que sigui dintre de les competències. I dintre de les competències està en dos àmbits. Per una banda, perquè el Parlament de Catalunya ja en 3 ocasions, el 89, el 98 i al febrer del 2010, va votar afirmativament resolucions admetent i declarant que Catalunya és una nació que té dret a l'autodeterminació i que no renuncia. Per tant, el Parlament s'ha declarat competent en matèria d'autodeterminació. I segona, perquè la Generalitat sempre pot promoure reformes de la Constitució espanyola, segons la pròpia Constitució. I, per tant, tal com ha dit el Tribunal Constitucional, és perfectament legítim fer un referèndum o prendre una decisió per proposar una reforma en aquest sentit. Però això que estàs dient vol dir que Catalunya, per ser independent, ho seria reformant la Constitució espanyola? No. El que estic dient és que de cara a que aquesta matèria entri en les competències de la Generalitat s'ha de plantejar, en termes de que el Parlament de Catalunya porti a terme les iniciatives necessàries, que és la pregunta que es fa. El referèndum no estaríem votant sí, no i s'obté la independència, sinó que estaríem votant sí, Generalitat posi en marxa tota la maquinària per enviar els papers a Madrid. No, estaríem votant sí que volem la independència o no volem la independència i, per tant, si sí que volem la independència, Generalitat faci els passos necessaris per fer efectiva la voluntat popular d'independència. I això... Que aquests passos necessaris siguin, tal com està en la llei, la declaració unilateral per part del Parlament, la proclamació per part del Govern de la Generalitat, la presentació d'un projecte en el propi Congrés dels Diputats. Això ja és decisió de la Generalitat. De la Generalitat que hi hagi l'any que ve. I posem que la Generalitat fa tots aquests passos i, en última instància, ha de ser el govern espanyol qui acabi decidint. No, qui acabi donant permís. I aquí cal aclarir una cosa. Segons la Constitució espanyola, no segons l'Estatut ni segons la llei, això no depèn de l'Estatut sinó de la Constitució, qualsevol referèndum necessita un permís de l'Estat. Ara l'Ajuntament de Barcelona s'ho acaba de saltar, per cert, ha fet un referèndum sense permís de l'Estat, però fins ara els que s'havien fet municipalment, a Palamós, per exemple, tenien el permís de l'Estat. Llavors, els passos ara són, un cop passats els tràmits burocràtics, una mica complicats, recollir les signatures necessàries. Que són 220.000, dèiem? Són el 3% de la població. El 3% de la població. Diu la llei. El que hem d'aclarir és què és la població. En el cas més alt serien 220.000. Després, presentar-ho al Parlament. Allà són els partits polítics catalans han de votar si, malgrat que la gent s'hagi recollit, hagin recollit les signatures necessàries, i evidentment no és el mateix 220.000 que 600.000 que 1 milió. Deixen votar a la gent o no, perquè poden votar que no deixen que la gent, que no volen que la gent voti. I en el cas que el Parlament, per majoria, permeti que la gent voti, llavors és quan el govern espanyol ha de donar o no permís. Però ja, a diferència dels casos anteriors, no tindrà ni els partits catalans ni el govern espanyol la coartada jurídica de que és inconstitucional, de que és il·legal. No, simplement no deixo votar la gent perquè no em dóna la gana que la gent voti.
Qui vulgui prendre aquesta decisió, siguin partits catalans, sigui govern espanyol, que s'atengui les conseqüències. I veus que tindreu suports dintre del Parlament de Catalunya? O sigui, Madrid és una qüestió que... Cada dia tires o fan, com diuen en castellà, ja veurem quan arribi el dia. Però el Parlament de Catalunya representa que no sé si no està tan clar, diguéssim, que pugui sortir també els passos. És que es faci la propera legislatura. En qualsevol cas, per tràmits a la propera legislatura. I, per exemple, el president de Convergència i Unió, Artur Mas, ha dit aquesta mateixa setmana que ell no està perquè s'impulsi un referèndum d'independència a la propera legislatura. Vostè, per cert, forma part de Convergència. Sí, soc conseller nacional. No, però a veure, és que un referèndum es pot fer, segons la llei, o per iniciativa del govern, o per iniciativa dels ajuntaments, amb un número necessari, o per iniciativa popular. Aquesta és una iniciativa popular. S'acaba votant al Parlament. Però aquesta és una iniciativa popular. Sí, d'acord, però aquesta és una iniciativa popular que no té cap més objectiu que aconseguir que els catalans i catalanes puguem votar lliurement en un referèndum si volem o no volem la independència de Catalunya. I no està al servei de cap estratègia política, de cap partit, ni de cap govern, ni de cap oposició. Per tant, la responsabilitat dels partits, entre ells el meu, és d'ara fins al moment en el qual es presenti al Parlament, promoure, col·laborar o no en la recollida de signatures. Vol dir que els partits... I després votar-ho en el Parlament. Clar, que els partits, si per cas, haurien de fer oïdes sordes, diguéssim, el que diu la ciutadania, no? En aquest cas, si acabessin dient... Vostè pensa que els partits poden no fer esment ni fer cas al que diuen els ciutadans en una democràcia? Clar, això no seria gaire lògic, no? No, home, és que clar, no fer cas als ciutadans té un problema, i és que les persones voten. I per tant, decideixen. També hem sentit Artur Mas per això dient és que això no passarà mai, no arribarem mai, o sigui, no es pot enganyar el ciutadà, tampoc, no li hem de donar unes il·lusions que després no es podran concretar. Miri, fa un any, ni fa 6 mesos, tothom deia que això era impossible i que no s'arribaria mai. Primer es deia que no es podria votar mai. A tot arreu, a tota Catalunya, a tots els pobles, s'està votant lliurement, pacíficament, democràticament, sense cap problema, sense cap timentor, sense cap enfrontament i d'una manera totalment cívica i amb plenes garanties. Això fa un any i mig, tothom deia, era impossible. També deien, és impossible, mai no es podrà convocar un referèndum oficial. Doncs ja tenim la llei i ja el Parlament ha admès a tràmit aquesta proposta. Que per tant, el Consell de Garanties... Sí, però el Consell de Garanties no té cap mena de funció. És a dir, el Consell de Garanties farà un dictamen sobre l'adequació constitucional i estatutària i ja està. És a dir, això és irreversible. No és un recurs. Per tant, un cop surti el Consell de Garanties, començarem els tràmits de la Junta Electoral, etc., i començarem a recollir les signatures i ja tenim més de 10.000 persones que s'han donat d'alta com a fedataris per a col·laborar en la recollida de signatures. Aquesta és la funció. Al davant d'això els partits s'hauran de posicionar, és clar, però llavors haurà de preguntar-li la posició dels partits, no ara, el mes de febrer, març de l'any que ve. Clar, jo no vull crear mal rotllo, però és que justament va ser dimarts a les doc sessions aquestes que està fent l'Artur Mas, en què va dir això de si el concert ja toca, no de moment a la independència en aquesta legislatura, va dir durant 4 anys. Llavors, si els terminis són que això pot arribar a l'octubre, novembre, desembre, al febrer, al Parlament... Sí, més aviat a l'hivern. I suposem que Mas guanya les eleccions un altre cop i a sobre forma govern i mana i més o menys ja ha dit que els trets no van per aquí. És que els tres poden anar per moltes vies diferents. O pot canviar la seva opinió? Home, poden canviar moltes coses. En primer lloc, sortirà la sentència del Constitucional, en la qual deixarà l'Estatut completament arranat. Ah, sí? Això ja ho tenim clar. Vostè quina informació en té? Vostè era vocal del Poder Judicial. Jo vaig participar en nomenar a 2 dels actuals. I té tentacles a Madrid, és a dir, té informació a Madrid. Això, com ho tenim? Quina és l'última hora? Bueno, l'última hora és que ara ja serà tipus Frankenstein, o sigui, ara ja serà tros a tros i aniran radiant-lo vostès en directe. Avui ha caigut un braç, avui l'hem tallat un ull... O sigui, aquesta votació que es parla article per article no es faria un sol dia? No, s'aniria a fer per entregues. Per diferents dies? Per entregues. I això hi ha precedents que s'hagi fet mai així? Una vegada. Una vegada es va fer una llei d'educació d'UCD allà pels anys de l'UCD. I tenen intenció encara de votar-ho, segons la informació que té vostè, abans de l'estiu? Sí, i tant. Entre altres coses, aquí és que moltes vegades les males notícies no es volen veure. Però recordin com ha contestat el Tribunal Constitucional per unanimitat i en el mateix dia a les peticions darreres que ha fet la Generalitat amb suport de CiU de reformes, de declaracions d'incompatibilitat, d'integració d'un magistrat. Amb 3 paraules. No ha lugar. En castellà s'apreciaria una predisposició, una molt bona predisposició amb el que ve de Catalunya. Vostè ara diu que vostè